Si eres propietari d'un terreny, mantén-lo net, protegeix el teu entorn dels incendis. Nosaltres respondrem a l'emergència, però mai serem la solució. La solució passa per una gestió del territori, per una gestió dels terrenys forestals, on s'aconsegueix baixar la càrrega de combustible, augmenta la dispersió entre la vegetació. També resulta de vital importància mantenir els terrenys agrícoles en els que podrem anclar els nostres atacs, en els que podrem clavar les autobombes i, sobretot, ens serviran de zona de seguretat en cas de tindre problemes. Cuidar els nostres camps és cuidar la nostra terra. Ajuda'ns a trencar la cadena del foc. Consorci Provincial de Bombers de València.